Vinga, patina! Patina! Arriba, Clara, arriba, arriba! Vinga, la batxuta! Puja més, car, Júlia! Passa-la enrere, Alba, passa-la enrere, passa-la enrere! No te'n vagis tan enrere, està aquí, que està aquí. Va, Júlia! Fora, fora! Júlia! És amunt, si està allà a la porteria, Júlia, cariño. Vale, Júlia, cap amunt, cap amunt! Patina! Sense línia, estem tot el dia sense línia, sense telèfon.
estaria més tranquil si podia treballar. Sí, però clar, ara, per exemple, hi havia taules de contractacions que s'acabaven. Ara, Laura, veus, mica! Molta feina, sí. Hola, que guai. Hòstia. La persona que no està de saber la comptabilitat. No, és una carrera, on estàs? Veus-nos? Oh! Ja he dit regateja! Corre, Alba! Va, Alba, que arribes! Alba, quina! Alba, tot teu, tot teu! Oh, que acaba de fallar! Hola.